estem molt contents, molt honorats per veure que hi ha aquesta visualització de la tasca que portem molts anys fent, i hem vist que, a més, amb aquestes dues variables que s'han destacat, que per una banda doncs, és tot el tema d'arribar allà on hem arribat pel camí de la recerca i de la internacionalització. Valorem molt positivament aquesta iniciativa perquè és una iniciativa que premia no l'èxit aconseguit, sinó els motius pels quals s'aconsegueixen l'èxit, i bàsicament els valora des de dos aspectes que per nosaltres són fonamentals en el que és l'estratègia i el fer d'una companyia, que és el món del coneixement i el món de la globalització. No parlem ja d'exportació ni d'internacionalització, sinó el món de la globalització. Per tant, per nosaltres això és especialment valuós i significatiu perquè és una mica el camí que considerem que les empreses d'èxit d'aquest país tenen que seguir per anar creixent i fent-se grans. Nosaltres ens identifiquem molt amb els objectius del Cercle pel Coneixement. Nosaltres estem al sector TIC, som una empresa que ajudem a les empreses a impulsar el seu negoci a través de digitalitzar, transformar digitalment i innovar tecnològicament. Per tant, ens fa molta il·lusió aquest premi, que està molt alineat amb els nostres objectius. Si una empresa basa la seva competitivitat en aportar coneixement, vol dir que haurà de fer recerca, que haurà de formar molt bé la gent, que haurà de buscar gent ben formada i reciclar-los, i tot això és molt bo per tots al marge de l'empresa. Si una empresa vol tenir èxit, ha de tenir en compte el mercat mundial, no només el mercat local. I això assegura molt l'estabilitat futura i el creixement del país. Busquem empreses d'èxit, consolidades, que basin la seva competitivitat en el coneixement, que siguin internacionals i que, per tant, ens importa tant el què com el com s'aconsegueix. Tenim claríssim que per nosaltres el mercat, el nostre mercat és el món. Més del 90% dels nostres ingressos provenen de fora de l'Estat, diem, i bé, i és aquesta presència global que, i aquesta filosofia que tenim de ser un jugador global, no? Bàsicament, l'estratègia de la companyia ha estat des de ja fa bastants anys el tenir molt clar que el nostre mercat era el món. I per tant, després d'una crisi forta que vam viure, ens vam donar compte que estar localitzats en un sol mercat ens feia molt febles. Per tant, el fet de veure que el món era el nostre mercat, vam dissenyar una estratègia d'anar progressivament transformant el que és l'estructura de la companyia i el model de negoci de la companyia per anar entrant en els diferents mercats, no des d'un punt de vista oportunístic ni finit en el temps, sinó implantant-se des d'un punt de vista de tenir inclús seus locals i fàbriques per tot el món. Nosaltres som nascuts a Catalunya, som d'Osona i ens hem expandit al món a través d'exportar el nostre model empresarial. És un model de negoci exitós aquí, però sobretot amb els valors corporatius, Seidon, que és estar a prop dels nostres clients, que és confiar en el talent i la professionalitat del nostre equip, ser àgils i flexibles per adaptar-nos al canvi, i sempre tenir una visió optimista davant dels reptes, davant de les dificultats, per veure les oportunitats. Si mirem la internacionalització de les empreses catalanes o amb domicili social a Catalunya, podem veure realment el creixement importantíssim que ha tingut aquest any 2017. L'externalització o internacionalització, l'exportació de l'empresa catalana, justament és el factor de riquesa i que aguanta gran part de l'empresa catalana. Podem dir que anem bé, aquestes xifres que he parlat ho demostren, però hi ha molta feina a fer. Aquesta feina bàsicament de cara al futur, com avançant en el camí que hem iniciat i que és on... Primer, a través de la innovació, però aquesta innovació requereix primer una prèvia formació. Aquesta millora, aquesta especialització, doncs permetrà que en una segona fase es tradueixin en innovació. I realment aquesta innovació és la que permetrà tenir un paper punter a Catalunya. És un missatge de reconeixement als esforços que s'estan fent en el camp dels emprenedors per tal d'acceptar els reptes de la innovació, de la nova tecnologia, de la digitalització,
de l'apertura, de la internacionalització. És a dir, hi ha molts esforços que s'estan fent en aquest camp i que a vegades es limiten en el reconeixement de les grans dimensions i en el fenomen exportador. En canvi, hi ha molta gent que no està fent només això, sinó que ho fa en dimensions més petites, més noves, més joves, i a la vegada no simplement exportant, sinó creant i generant instal·lació a fora, a molts països, per tant, d'obrir camps on s'hi instal·len en benefici d'una seu que sempre està radicada a Catalunya com a font de la innovació i de la recerca.